L'aplicació per part de les autoritats israelianes d'una intensa política colonitzadora a Cisjordània i Jerusalem Est viola moltes disposicions del dret internacional i, en particular, alguns principis del dret internacional humanitari. El criterio determinante para establecer, según el derecho internacional, si un territorio está ocupado es el ejercicio de un control efectivo sobre dicho territorio, cosa que no implica necesariamente que haya una presencia militar. Y se puede asegurar, sin ningún tipo de duda y a la vista de toda una serie de consideraciones, que Israel todavía es hoy una potencia ocupante que ejerce un control efectivo sobre la Franja de Gaza. D'acord amb l'article 4 del Quart Conveni, el poble palestí és beneficiari de la protecció consagrada per aquest text, que disposa el següent. Aquest conveni protegeix les persones que en qualsevol moment i de la manera que sigui es trobin, en cas de conflicte o ocupació, en poder d'una part en conflicte o d'una potència ocupant de la qual no siguin súbdites. L'ús de civils palestins com a escut humans per part d'Israel durant l'operació Plom Fos ha estat denunciada pels membres de la comissió Colston. L'informe de la missió relata situacions on les forces armades israelianes van apuntar amb les seves armes a palestins per tal que participessin en els escorcolls domiciliaris durant els punts suspensius. La missió arriba a la conclusió que aquesta pràctica equival a l'ús de civils palestins com a escuts humans i, per tant, està prohibida pel dret humanitari internacional.